Aquest any, que celebrem que Catalunya és la regió mundial de la gastronomia, hem volgut explicar al món, començant per Japó, Corea, però també la Xina i Mèxic, i després anirem als Estats Units, però també a Vigo o avui a Donosti Sant Sebastián, com farem a València, que Catalunya és la millor cuina del món. És un lloc on la tradició i la innovació van de la mà, explicant el nostre paisatge amb els cuiners cuineres, però també amb els productors que fan que siguem la millor cuina del món. La geografia catalana fa que tinguem un producte excepcional i amb el producte excepcional que tenim, tant de l'horta com del mar com de la muntanya, fa que sent enginyosos, els cuiners, podem fer plats molt variats, amb molt sabor, plats molt autèntics, plats molt humils, plats molt rurals, plats molt sofisticats, perquè tenim un ventall de producte molt ampli. És curiós, no? Després d'un Ferran Adrià, d'una revolució tan forta davant d'una cuina francesa tan imponent, tornem a celebrar la cuina catalana i el que va ser aquella revolució. Per mi la gastronomia i la gastronomia catalana és transmetre el paisatge, és explicar el nostre paisatge a través de la cuina i això fa que sigui molt autèntic i molt únic, no? Què seria de la gastronomia si no fos pels nostres vins? Catalunya és una terra de vins, vins meravellosos. Tota la vida hem tingut vins que han acompanyat els plats que tenim a Catalunya. Per això hem d'aconseguir aquell equilibri entre lo autèntic, entre lo proper a la terra, entre la innovació, entre l'empresa, entre el cor, entre l'ànima. No és fàcil, però som molt bons i ho aconseguim. Per a mi és una manera de viure, és la meva cultura, és la meva tradició, és l'esforç dels meus iaios, dels meus reiaios, és la lluita constant de mirar el cel, de mirar la terra, és lo sofrir, és els mesos d'espera, és lo gaudir de la copa de vi quan tot això ha acabat i ha acabat bé. Per a mi el vi és passió. Visca la gastronomia i visca el producte català i visca la simbiosi gastronòmica mundial en aquest cas i espero que la gaudiu molt, que feu, que hi aneu, que apoyeu els productors, els agricultors, la pagesia sobretot i el producte català que és potser, jo crec, el millor del món. A mí me ha encantado la experiencia de estar aquí hoy, tanto desde el punto de vista de probar varios vinos catalanes que desde el punto de vista gastronómico. Y yo por mi parte la verdad es que no conozco mucho de la gastronomía catalana y ha sido un gran descubrimiento para mí. Al final una región que tenemos aquí no tan lejos que nos descubra tanto sabor, tanto aroma en unos bocados, pues al final es un placer y es un gusto exquisito. El evento me ha parecido impresionante porque han venido los de Cataluña a quitarnos protagonismo a los de Euskadi y pensaba que no lo iban a conseguir, pero la verdad que hemos venido a probar unos pinchos increíbles y también los vinos que nos están enseñando son increíbles, así que nada, disfrutar de este evento, gracias Cataluña por venir a Euskadi y que os recibimos a todos con los brazos abiertos.